Un dia més. Punt de vista de la víctima. Agafa això, Maria! Va, Maria, somriu una mica! Maria, que vostè no se mate! Espera, Maria! Ni un dia més. Punt de vista de l'observador. Però què feu? Deixeu-la! Però què feu? Torneu-hi! Què feu? Ja se... Maria, Maria! Adéu! Descansa, Maria! Què? Anem. I reacciona des del punt de vista de l'agressor. Així acabarem la trilogia de curtmetratges que tracten l'assetjament escolar. Hola, bon dia, em dic Carles Puigmundó, soc afilat a la ONCE i director de cinema. Avui començarem la campanya de crowdfunding per poder finançar el curtmetratge Reacciona. Us vull parlar des del cor, perquè sé que aquesta campanya és molt important. Quan vaig fer un dia més, no tenia pensat realment fer tot aquest trajecte, però quan vam començar a projectar un dia més, que està basat en la meva experiència quan vaig patir assetjament escolar, va ser realment una cosa transformadora, perquè vaig conèixer gent que em va contar les seves experiències i vaig veure quan projectàvem el curtmetratge aquí i en altres llocs del món que realment tenia un impacte emocional molt gran i que aquest material a través del Pediabullying està servint per anar a escoles i instituts per poder aconseguir l'objectiu de superar el bullying. I va ser tan transformador, va ser tan especial poder veure això, que vaig pensar que es tenia que seguir fent passos endavant, no quedar-se en el punt de vista de la víctima, anar al punt de vista de l'observador. Hi havia gent que em deia, fa falta en altres punts de vista, fa falta tractar-ho, perquè l'objectiu final és aconseguir que la víctima deixi de patir assetjament escolar, però per això hem de conèixer els altres rols. I a través d'això vaig agafar la determinació. Hem de fer ni un dia més, punt de vista de l'observador, i ara hem de fer Reacciona, des del punt de vista de l'agressor, perquè ho hem d'aconseguir. I ara estem projectant ni un dia més a les escoles, i és increïble la reacció dels nanos, com el cinema els transforma, com els fa reflexionar, com els fa parlar, com els fa debatre, és una cosa tan especial. I tenim moltes ganes realment de fer Reacciona, perquè volem fer reaccionar al punt de vista de l'agressor. I hem de fer reaccionar l'agressor, però hem de fer reflexionar molts altres rols que hi ha, o molts altres punts de vista, com els professors, com els pares. I és molt important que es vegi el punt de vista de l'agressor, perquè si volem superar el bullying, si volem fer realment un canvi, això s'ha d'aconseguir. I això és el que volem fer amb Reacciona. Per això estem fent aquesta campanya de crowdfunding. Tenim l'ajuda de la ONCE, que estic molt agraït a la ONCE per la seva ajuda. Tenim l'ajuda de Terranova, una productora que ens cedeix material, però encara així necessitem la vostra ajuda, perquè volem fer un projecte professional, volem fer un projecte que realment pugui impactar. També vull agrair a la Universitat Pompeu Fabra, que ens cedeix poder gravar les seves instal·lacions, i crec que tots junts ho podrem fer. I us vull fer partíceps. I de veritat, crec que una petita donació pot canviar-ho tot. Així que jo faré tot el possible per convèncer-vos. Però de veritat, de tot cor, tots junts, podrem superar el bullying. Som-hi!